La combinació dels tres mapes de previsió, juntament als de la situació actual a Catalunya, ens porta a pujar la preocupació per la campanya d'incendis d'aquest any 2022. Malgrat que la campanya sembla que serà complicada, amb tots els avui presents, estic seguríssim que farem una bona feina al territori i no en tinc cap dubte, com cada any. A Collserola també tenim clar que la feina la fem durant tot l'any i durant l'hivern. No? El que fem és tenir els dispositius a punt perquè els cossos que heu d'intervenir en temes de prevenció i extinció ho pugueu fer també com sigui possible. L'ADF fa en tot el que és la Serralada Marina una feina al llarg de tot l'any i sembla que ho digui aquí perquè estem aquí, però és que és veritat. Hem aconseguit un grau de treballar plegats i de sinergies per part de les dues parts a nivell de tot el que tenim també, el que es diu, la feina de l'hivern, abocaments, treure abocaments, on no arribem nosaltres, arriben ells. Volia aprofitar ara en aquest moment per fer aquesta crida a la corresponsabilitat a la ciutadania perquè ja ens podem coordinar, ja podem millorar i ampliar els recursos tècnics i els recursos de vehicles i tot plegat, que si no ens donen un cop de mà també encara ho tindrem més difícil.